Calla i Judit Calla comencen un dia que jo em trobo uns llibres a casa, heredats. A partir d'aquí començo a investigar sobre la bruixeria, l'espiritisme i trobo molta relació amb tot el que era polític. M'acaba interessant molt, però al cap i a la fi això és el context i la peça parla de la Judit i suposo que tothom que escriu es fa un alter ego, no? Doncs ara estem a la sala Kropotkin. Té una certa màgia, no?, perquè es veuen les bigues del que va ser, es veu com l'esquelet del que havia sigut aquesta fàbrica fa molts anys, una fàbrica tèxtil, i precisament agafa sentit a la nostra peça, on la protagonista, la Judit, és una noia jove que, mitja contracor, treballa en una fàbrica tèxtil, quan en realitat el que li agradaria és estar corrent pels camps i pels bassals i estar corrent i jugant al riu, i precisament aquí a Salt hi tenim un rec a darrere i tenim la devesa de Salt i llavors ens vam inspirar una mica en el puesto. Gran part del procés de creació, parts molt importants del procés de creació de Calla Judit Calla han sigut aquí al canal. La llavor va néixer aquí, el personatge va néixer aquí i l'espai sonor va néixer aquí. És com... Realment això és com l'espai d'origen de la peça i ara hi hem pogut tornar just un any després. Just ara, en aquesta residència que hem estat fent, doncs vam canviar certes coses que, de fet, jo necessitava veure si funcionaven. I ho he pogut veure, si funcionen o no. No funcionen. Llavors, és genial perquè just en la meitat del procés ho hem descobert. Jo me n'adono que una cosa no funciona perquè veig que tot s'està desmuntant. Què passa? En un procés de creació que tens diferents assajos oberts en diferents espais de creació, tens l'oportunitat de que gent nova et vingui a veure i gent que t'ha anat vinguent a veure en tot el procés et segueixi vinguent a veure. Perquè al cap i a la fi un procés de creació pot ser molt endogàmic, no? Sou 5 persones treballant, totes comentant el mateix, fent tota l'estona el mateix i no hi ha tanta comparació. En canvi, quan tens una persona en la que confies, una visió externa, doncs en aquest moment és en el que tu realment pots jugar al rebot. El moment de crisi va ser el que em va fer sortir com d'aquest lío mental i ara saber per on tirar. Llavors, és un win. És una producció que està molt ben feta, trobo, perquè tenim un piló de suport, de coproduccions, molts espais on poder arriscar-nos a crear i molta gent que està creient en nosaltres, però tota aquesta energia dipositada en la producció i en la distribució és energia que no he pogut posar en la direcció i la dramatúrgia. Estic preparada per prendre partit. Volem fer un final de procés de creació més tranquil, amb algú que ens ajudi, que me pugui acompanyar, simplement. És que és molt fàcil. I apaga focs. He estudiat aquí baix. Em conec la sala, em conec el canal, conec la gent que treballa al canal, em coneixen a mi. És un lloc on tot es fa fàcil. El canal és el que ha de ser una fàbrica de creació, no?